excursionera, avui anem a fer l'Olla de Núria. Bon dia! Aquí estem, amb el Néstor. Avui anem a fer alta muntanya, la coneguda Olla de Núria. Estem al Santuari de Núria. Hem pujat amb la Cremallera fins a Queralbs, perquè el dia donàvem pluja pel migdia i hem pensat que millor era pujar amb Cremallera. I baixarem fins a Queralbs corrents. Farem els 21 quilòmetres del recorregut amb 1.900 positius i després baixarem uns 6 o 7 més quilòmetres. Bueno, una bona excursió. D'acord? M'acompanyes? Anem-hi! Ei, hola de nou. Ara sí, en marxa. Estem aquí, pujant. Primera parada, Puigmal. 850 positius. Un dia fantàstic. Està sortint el sol. Nosaltres pensàvem... Bueno, sempre vas pensant amb el fred, perquè a aquestes altures pujarem a 2.900, carenarem a 2.400, 2.600 tota l'estona. Sempre penses que... I ho fas bé, de pensar-hi, que si fa un mal dia, que si ve una ventisca, s'ha de ser sempre sobre segur a la muntanya. Continuem! M'està fent una foto? Una foto. Aquí estem, pujant, Portem ja... 290. Un segon, que ho miro, que he tocat un botó, que no torno a tocar. 2 quilòmetres 600, 491 positius. Val? Tira, la cosa tira. El dia està clar, el sol ha sortit, fa ventet fresc. Portem el material mínim necessari i una mica més. Per què? Doncs perquè a l'alta muntanya, 2.900, si tot va bé, no necessites res. Has de portar coses per si de cas, sempre. Sempre. Ala, adéu! Bé, és dur, Hem de fer 400 positius amb 1 quilòmetre.
Bones vistes, Néstor? Joder. I el Puigmal ja el tenim allà, Darrere allò, Puigmal. Ara fem una hora justa, gravant i fem les paradetes. 738, ens queden 120 metres, alguna cosa així. Vale? Continuem. Molt bé, allà estàvem fa una estona, al Puigmal. Feia un fred de collons. Joder. Tot bé, Néstor? Muy bien. Bueno. Continuem. Xops. No som els únics. Agua.
Portem 1.800 positius, 15 quilòmetres 300, 3 hores i mitja. Anem-hi! Última pujada, em sembla. Boira, però hi ha baixada, eh?